que poden estar, com si diguéssim, amb els peus en remull sempre, com els joncs. Llavors ja tenim els arbres, que això seria com la part de bosc més sec, però que clar, aquests arbres tenen aquesta dimensió perquè les seves arrels estan xupant. I aquests tenen una funció molt important també per evitar l'erosió. El problema aquí què és? Que durant tot l'estiu... L'altre problema que tenen és que les vides cada vegada són més lineals, molt més lenta. I ara va... Moltes gràcies per dir. Jo m'havia... Ahir ja l'hem publicat. Si deixàvem un pas i tenim un petit triangle. I les viques hi pot trepitjar per sobre. El senyor Romero volia conèixer. Ja en coneix. Molt d'aquest però tot estan a l'alçada de les persones. Vosaltres sou de ciutat i no sabeu res. Això del Manlleu, doncs clar, que tenen el Cardener, no? El Cardener no el té, no? I aquesta runa, el millor que podríem fer és fer com enrocar. Sí. Deixar-la aquí. I això, doncs surt. Jo no, acabo de caure. No, perquè aquí la mare el reconeix així, no que tot les plantes estan allà. Aquí n'hi ha una altra. No sé. No, aquest ja estava. Li poses la planta que ha de quedar més o menys a la mateixa superfície, la tapes amb molt de carinyo, perquè és com quan la teva mama t'abriga al vespre, a l'hivern que fa fred i estàs encostipat. I llavors pots fer dues coses. O amb el mànec, apretes una mica perquè no s'hi faci aire, o amb cuidado, suaument amb el peu, s'apreta una mica. Llavors sempre va bé, pels primers temps, fer una o els petits, la olla li farem més als arbustos i als arbres. Llavors això que tu portes aquí és el mateix que això. Per tant, podríem reforçar la banda aquesta. Perfecte. Aquesta tiene ella va fer tapant amb la mà. Tota la palla és igual, si la cosa és l'arbre. Va, Jordi. Aguanto, Josep. Fins allà. Aquí surt molta pedra. Vinga, va, fota-li canya. Mira quina terra. Això és terra bona. Que encara el deixarem... Va. Vinga. No, escolta, això és natura. Ja està. No, s'ha deixat la recta. Ara apreta tu per aquesta banda, per aquesta recta. Ja està, perfecte. Siguiente. Siguiente, pues un tros aquí. Aquí mateix. Mira, tu que
Agustí, veus, ara ja vivés. Sí, amb una regadora periodista? Està pintant molt més gran. Mira.